Bon dia. Segons els sindicats convocants, el 55% dels professors ha seguit la vaga d'avui. Segons la conselleria, només un 11,6% dels docents han deixat de fer feina. Divergència de dades en una jornada convocada a Mallorca i a Formentera que ha evolucionat sense incidents. A migdia, els professors i els sindicats convocats han protestat davant del consolat demà, seu del govern, demanant la retirada del TIC. I descartat el possible cas d'Ebola a Mallorca, les anàlisis han confirmat que el pacient ingressat a Son Espases no té la malaltia. L'home espanyol de 40 anys va ingressar dissabte a l'habitació aïllada de l'hospital de referència i va dir que havia passat uns dies a Nigèria. Està estable i li ha davallat la febre. Continua, però, en observació a planta. Bernat Martí és el cap de policia nou de Marratxí. Substitueix Antonio Ledesma, que aquest cap de setmana ha presentat la seva renúncia després de ser detingut i finalment deixat en llibertat amb càrrecs a causa del presumpte cas de corrupció policial a Calví. L'oposició demana una comissió d'investigació a l'Ajuntament Marratxí. L'expresident Matas negocia des de la presó un pacte amb la Fiscalia Anticorrupció. Segons fonts judicials, els contactes estan en una fase encara embrionària. Matas intentaria assumir part de la responsabilitat en la causa contra Iñaki Urdangarín a canvi de rebaixes en les possibles condemnes dels casos que té per ell. Els pagesos de Menorca, una illa amb molta presència de la ramaderia, acullen amb prudència la llei agrària que comença la seva tramitació al Parlament. Diuen que té aspectes positius, com ara la reducció de la paperassa o les activitats complementàries al camp. Lamenten, però, la pèrdua de subvencions directes. Es reobre la capella ardent d'Isidoro Álvarez a Madrid, per on passen moltes personalitats del món de la política i de l'economia, per dir adeu al president del Corte Inglés. La seva successió al davant de l'empresa es pot decidir avui cap vespre. A Palma, aquest punt de les avingudes s'ha revitalitzat des de l'obertura del centre l'any 95. I avui la Universitat de les Illes Balears ha donat la benvinguda a alguns dels seus alumnes més especials. Són els estudiants d'intercanvi. La gran majoria venen d'altres universitats espanyoles i d'Alemanya o Itàlia, però també n'hi ha provinents de Síria, l'Uzbekistan o Kazakhstan. La majoria quedarà al campus balear un semestre, però alguns d'ells passaran tot el curs per ampliar coneixements i experiències. En els esports, bon dia. Biel Cerdà contraataca el president del Mallorca, carregat amb força avui migdia contra el mànager general del club, Dudu Awate, després que li relia el criticàs també en duresa dissabte passat. El president assegura que les negociacions amb Awate per vendre-li les seves accions no estan rompudes, però això sí, li exigeix garanties. Cerdà també ha atacat a Llorenç Arraferrer i ha avançat que deixarà la presidència del Real Mallorca. Tot d'un escoltarem aquesta compareixença davant dels mitjans de comunicació, mentre que a la tercera divisió tenim canvi de líder, és el Mercadal, que ahir va guanyar 0-2 a Montuïri. En bàsquet, els Estats Units revaliden el títol de campions del món després de pallissar a Sèrbia a la final. I en ciclisme, Alberto Contador guanya la seva tercera Vuelta a Espanya.